Abans de l'All-Star estaven 36-18, 66% de victòries, després de l'All-Star baixa 57,9 perquè estem 8-14. 8-14, des de l'All-Star 8 victòries només. No és un equip competitiu, no és un peix gros, perquè Memphis està amb un 29% de victòries contra els equips grans de la Lliga, contra els equips de millor rècord. L'única victòria de mèrit és contra Boston. Una victòria a Boston a desembre. A principi, no? Bueno, una única victòria. Està 0-4 contra Oklahoma, 0-2 contra Cleveland, 1-3 contra Houston, empat contra Denver i perds sense Jokic. 1-1 contra Boston, perquè perds abans ahir. 1-3 contra els Lakers, 1-3 contra els Warriors, 0-2 contra els Knicks, 0-2 contra els Clippers. Guanyes contra Minnesota 2-0, però estàs 1-1 contra Indiana. Vull dir que aquest equip mai ha sigut competitiu. I tot això, aquests partits, has de veure en quins ha jugat Ja Morant, saps? També. Que ja faré un estudi, si no, més endavant, però d'aquests partits jo diria que la meitat no els ha jugat. De l'All-Star estaven 36-18, 66% de victòries, després de l'All-Star baixa 57,9 perquè estem 8-14. 8-14, des de l'All-Star 8 victòries només. Sí. I contra 12 partits contra equips amb un rècord positiu guanyes només un, 1-11. I aquell partit és contra els Mavericks, sense ningú. No és un equip competitiu, no és un peix gros. No pots competir contra Houston, contra Denver, contra Lakers, contra Warriors, ja no dic sense Oklahoma. Vull dir que ja es veia venir-ho de Jenkins. A l'estiu no ha faltat 9 partits, però és un equip anticompetitiu quan reps els grans equips i no tens res a fer.